quan he dit individu estrany, vull dir personatge característic, és el Gràcies, Marçal sí, Draper. millor. Home, l'aplaudim una mica, no, pobre tio, ja. Gràcies, família! Bona tarda. Doncs bona tarda, benvinguts sies. De seguida arriben els esports amb això del FIFA i tota aquesta història. Però abans ens agrada recordar aquella mica de discurs que tenim guardat en el calaix del cervell amb un raconet. Avui, a veure... Avui, Pere, avui rebobinarem la cinta 18 anys, 7 mesos i 8 dies. A veure... 18 anys, 7 mesos i 8 dies, l'últim dia de recordar discursos. Sí. Quin toca? Avui us vinc a recordar una resposta que va donar concretament un 20 de gener del 2006 en el programa de televisió de Catalunya El Club, de l'Albert Tom, desenvolupant una llarga resposta sobre què en pensava sobre la unitat del Regne d'Espanya, l'actor, monologuista i viatger, José Rubianes Alegret, més conegut per tots com a Pepe Rubianes. Pepe Rubianes havia anat al Club de l'Albert Tom a presentar la seva nova obra, Lorca eran todos, una obra que havia escrit i dirigit ell mateix i que estava programada al Teatre Capitol, al mateix lloc on hi feia el seu espectacle Rubianes solamente. L'Albert Tom, fa 18 anys, ja tenia algunes canes i Pepe Rubianes entrava al plató amb un buf al coll i una xupa de cuir. I alguns us preguntareu, per què anava vestit així? Això, no? Per què? Doncs per això. No, la veritat, mira, m'he deixat això posat perquè m'han dit ahir, vols que te guardem la caçadora i tal? Dic no, perquè com he desarrollat molt la musculatura d'aquí els bíceps, clar, me roza el jersey, porto tots forats aquí de collons, ¿sabes? Digo, déjate la chupa y así que no se vea. Pasarás calor, pero bueno, oye. Tenia 2 forats al jersei i se'ls tapava amb la xupa. Aquestes eren les primeres paraules de Pepe Rubianes a l'entrevista amb l'Albert Tom. Fins aquí tranquil. Sí. Després de parlar sobre l'obra de Lorca eran todos, l'Albert Tom planteja el següent joc a Pepe Rubianes. Com que tu t'has posat profund amb aquesta obra i transcendental, jo també m'hi he volgut posar i he agafat les preguntes més profundes que hem fet en aquest programa a altres convidats. Vale? Ok. O sigui que si et sembla, ara el que faré precisament és la pregunta més profunda que trobi de cada entrevista, te la dic i tu contestes, vale? Sí, s'ha entès la dinàmica que explica l'Albert. I cap al final del joc ve una de les preguntes transcendentals que li fa l'Albert Tom a Pepe Rubianes. Aquesta. Escolta, un dia va venir el Josep Piqué. Sí. I li vaig demanar, vostè creu que la unitat d'Espanya està en perill? Què em diries tu? I aquí Pepe Rubianes agafa aire, comença la seva famosa resposta amb un titular que d'entrada ja és molt potent. ¿Qué me dirías tú? A mí la unidad de España me suda la polla por delante y por detrás. I continua explicant on s'haurien de fotre Espanya. Y que se metan a España ya en el puto culo a ver si les explota dentro y le quedan los huevos colgando en los campanarios. Aquí Pepe Rubianes, que arrenca els aplaudiments del plató, i entre els aplaudiments doncs us remata d'aquesta manera. Que vayan a cagar a la puta playa con la puta España, que llevo desde que nací con la puta España, vayan a la mierda ya con el país. Hem sentit que l'Albert l'intenta frenar un dient... Ja ha quedat clar, ha quedat clar. Sí, et sents referenciat, no, Pere Mas, aquí quan vols frenar algú? Ha quedat clar. I Pepe Rubianes ho accepta amb un canvi de to final, de veritat que molt graciós. España, vayan a la mierda ya con el país. Y dejen de tocar los cojones. Siga, por favor. Molt bé, Gervasi de Fer. Canvi de to aquí amb el Pepe Rubianes. Gervasi de Fer, a més. Sí, Gervasi de Fer, no, era la següent frase del joc. Era una pregunta pel que ja no ens importa. Bé, fins aquí la resposta de Pepe Rubianes en el programa de l'Albert Tom, però tota aquesta resposta, que per cert li va portar alguns problemes amb la justícia, tant a ell com a l'Albert Tom, va ser una ocurrència d'aquell moment del Pepe Rubianes? Allò de... Bona pregunta. Que se meta en Espanya ja en el puto culo. Vale, no cal repetir. Això va ser una ocurrència en aquell moment de Pepe Rubianes. Pepe Rubianes, creieu que va pensar just en aquell moment aquell seguit de paraules? A veure, jo no en tinc ni idea. Sempre havia pensat que ho havia improvisat. Ja us ho dic jo. No. Com que no? No. Sisplau, Frank, sisplau. D'on sortien aquestes paraules? Resulta que en aquelles mateixes dates el Pepe Rubianes feia el seu monòleg Rubianes solamente, també en el mateix Teatre Capitol. I en un moment del monòleg Rubianes parla del treball porque el trabajo dignifica. Sí, ho recordeu? El trabajar, ya saben ustedes, con todo lo que el trabajo conlleva, el trabajo dignifica al hombre, el trabajo te honra, el trabajo te realiza, el trabajo te pule.
te abrillanta, te da esplendor. Trabajo en la hostia, el trabajo hasta te pone cachondo, mira yo. El trabajo hasta te pone cachondo, diu. Pepe Rubianes segueix amb el monòleg i ironitzant sobre com va tothom a treballar feliç i content. Hay que ver lo cachonda que va la gente a trabajar a las 6, 7 y 8 de la mañana. Todo el mundo cantando y bailando por la calle. Vamos a trabajar, la, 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 la. ¿Dónde vais con esa marcha matinera? A trabajar. No he podido dormir en toda la noche esperando este momento de gloria. Y en los medios de transporte todo el mundo pegado, junto, porque se quieren, señoras. Y algunos hasta van en caravana. Nos queremos. Jaleando al conductor para que llegue pronto. Para ser conductor y el otro. És sensacional, eh? I a partir d'aquí es caga amb el treball, i si us hi fixeu, d'una forma molt semblant, sí, amb la que s'havia cagat amb la Unitat d'Espanya al programa ja era familiar, això. De l'Albert Tom. Semejante funcionamiento social, coño, lo tenían que colgar de los huevos así del techo y hacerle girar como las aspas de un ventilador tropical. Con una cadenita, riquiriquín, riquiriquín. Vaya pedazo de hijo de la gran puta olla. Que vayan a la mierda con el trabajo, la dignidad, la realización. Se lo metan todo en la punta del nabo, a ver si les cabe. Bimba, les explota i le queden los huevos colgando. Molt subtil, tot? Sí. Molt subtil. Molt Pepe Rubianes. Exacte, és que aquí he vist un espectacle del Pepe Rubianes. Sí. Va venir Mata de Pere i va haver gent que es va aixecar en alguns moments de l'espectacle. Que no ho aguantaven. Aquelles 4 o 5 persones que... No, és que... Si lo que quieren es ver un espectáculo blanquito... Podria ser que estigui a punt de colar... Més tard, a l'hora dels esports. Ver monòleg. No, prou. Avui he estat a punt de fotre una ampolla pel cap. I s'ha apartat en José María perquè ha vist que l'ampolla... Perquè hi havia una tele al darrere, perquè si no, l'ampolla ja volava. Bé, en aquest cas, us has recordat la resposta que va fer a l'Albert Tom amb la Unitat d'Espanya? Home, Déu-n'hi-do, no? Sí. Tornem a posar la resposta de Pepe Rubianes cagant-se amb tot de la Unitat d'Espanya. Que se metan a España ya en el puto culo a ver si les explota dentro y le quedan los huevos colgando los campanarios. Sí, i ara el monòleg del trabajo? Que vayan a la mierda con el trabajo, la dignidad, la realización. Se lo metan todo en la punta del nabo, a ver si les cae. Canvia la zona del cos, però... Se explota i le queden los huevos colgando. Hi ha un patró, diguem-ne. Sí, hi ha un patró, si us hi fixeu, només canvia algunes paraules, per exemple, canvia culo per nabo, però és pràcticament igual. Al final, on t'exploti, si per davant o per darrere, tant és. Sí. I ja posats, doncs, escoltem com acaba aquest bloc del monòleg Pepe Rubianes sobre el treball. Que vayan a engañar al coño de su abuela. Venga, no, ya Trabajo dignifica al coño de tu abuela. Dignifica. Mamón, con acento en la L, para joder. Ganarás el pan con el sudor de tu frente, con el sudor de tu polla. Lo claro, esta. Qué bestia, nene, qué bestia. Se me calienta la boca. Y eso que está la tele y voy cortado. I eso que està a la tele i vull cortado, eh? Sí, és veritat, això, aquest espectacle està enregistrat i s'ha emès per TV3 més d'una vegada i crec que està al 3CAT disponible. Sí. Bé, no tinc cap dubte que aquell dia, al programa del club, amb l'Albert Tom, Pepe Rubianes, li hagués encantat acabar de llançar el text fins al final, canviant el treball per la Unitat d'Espanya, però també és cert que la querella que li hauria caigut hauria estat d'algunes pàgines més. Finalment, Pere, un jutjat penal de Barcelona va absoldre l'Albert Tom de la querella presentada per l'Associació de Defensa Espanyola, després que les acusacions que el van titllar d'encobridor dels delictes d'ultratge, provocació i incitació a l'odi fossin desestimades per la justícia. I les diverses querelles contra Pepe Rubianes ja havien quedat automàticament arxivades al març del 2009 a causa de la seva mort. I bé, des d'aquí, des d'aquesta secció de discursos històrics que acaba aquí, el nostre petit homenatge a Pepe Rubianes, un dels grans. Doncs mira, pots complementar aquest homenatge amb aquesta sèrie documental? Sí, molt bona. M'he vist ja alguns capítols que, a més, un col·laborador nostre, l'Àlex Solà, hi ha treballat. I té a veure perquè és la productora on treballa ell, que recordar, i tot això la intel·ligència artificial. Sí, senyor, molt xula. Han fet un treball molt recomanable. Com es diu? Que no surt el nom, com es diu aquesta sèrie, la del Rubiales? Els viatges de Rubiales, crec que sí. El món de Pepe Rubianes. El món de Pepe Rubianes. Rubianes, que Però sí, Rubiales no, Rubianes. No, el que dius, Cubero! Que se m'enfada. Està molt bé, eh? No voy a dimitir. Està molt bé. El que más ha hecho por el fútbol femenino y la comedia. No comencem per això, per la comèdia sí. Heu sentit els senyals horaris a les 7? Els hem sentit. Sabeu què vol dir això? Que hem de fotre el camp. Que empieza en Pucela el Valladolid Leganés. Al mismo tiempo que en la Catedral de San Mamés, el Athletic Valencia.
y la Copa de Austria. No, vale. Duelo de estilos, Sí, donde sigue el mismo marcador. 0-3. Vale. 0-6. Ojo. Com 0-6? Fem una cosa, aclareixis amb les xifres, poso dos anuncis de no res... Es que hacía 10 minutos que no miraba el teléfono. Doncs mira el telèfon més sovint. Volvió a marcar No, prou. Chihuahua. Chihuahua? No, Chihuahua. Seucua. No. El temps Copa de afegit. Austria, Richau 0, Sí. Grazer Així està la 1902, 6. Comença el temps afegit ara mateix. Versió estiu, amb Pere Mas.